Uf, aquest cafè amb llet és massa calent. M'hi pot posar una mica de llet freda? Gràcies. Benvinguts una vegada més al nostre concurs Si l'encerto, l'endevino. Al programa d'avui, els nostres concursants hauran d'endevinar a través del gust, l'olor o el tacte què són cada un dels objectes que els presentarem. Comencem, doncs, amb la primera prova. Això no és sòlid. És una substància tova. I més aviat picant. Té un gust molt fort. Té gust d'alls. Ah, ja ho sé. És all i oli. Exacte! El primer concursant l'ha endevinat. Enhorabona! Vejam ara el segon. Epa, això crema. Ah, és un líquid calent. Fa olor de menta. Té gust de menta. Doncs no ho sé. Fa olor de menta, té gust de menta i és... menta. Una infusió de menta. Oh! Té gust de menta. Té gust de menta. Fa olor de menta. Fa olor de menta. Passem a la tercera prova i al tercer concursant. És un objecte més aviat tou. Fa olor de formatge. És un formatge de camembert? No, és un espardeny. Oh! És tou. És dur. És calent. És fred. És dolç. És salat. És fràgil. És resistent. És suau. És aspre. Fa olor de roses. Ex, fa pudor de tancat. Ai! És dolça com la mel. Té gust d'arengada passada. Oh! Ui, és massa tou aquest matalàs. Però pensi que s'hi dorm molt bé, Sí, però jo necessito un matalàs més dur. És per la meva esquena, sap? Això què és? És un chop suey. I és bo? Sí, força. Fa bona olor. De què té gust? Té gust de carn. I això que menges tu què és? Es diu fantasia al mandarí. Ho vols tastar? Sí. A veure de què té gust. Vigila que crema. És molt calent, Però és bo.
Té un gust una mica agredolç, oi? Sí, però no és gaire fort. El tastaré amb aquesta salsa. Uf, com pica! És molt picant. Oh, i tant! A veure, deixa'm-la valorar. De què fa olor? Fa olor d'espècies. Em sembla que hi ha soja, o alguna cosa així. I ara, la informació meteorològica. Ahir va fer fred. I avui encara en fa. Però sembla que comença a fer una mica de calor. Però ara plou. I neva. I fa vent! I també hi ha boira i núvols. Aquest temps cada vegada és més inestable. Plou. Fa sol. Fa calor. Fa fred. Neva. I hi ha boira. I què? Com va per aquí? Esteu tots bé? Molt bé, ara mateix venim de la platja. I quin temps fa? Fa molt bon temps. Potser massa calor. I per aquí, quin temps fa? Doncs aquí plou i fa més aviat fred. Ahir va fer un vent. Al vespre ja hem d'anar amb jersei. Bon dia. Bon dia. Què? És bona la paella? Sí, molt bona. Té molt bon gust. Fa bo, oi? Sí, fa molt bon temps. Però sembla que vol ploure. Ui! Ara plou! Oh, i tant, molt. Però no es preocupin, jo porto paraigua. Oh, s'ha encallat. Oh, mira, la paella s'ha fet malbé. I el transistor s'ha espatllat. Oh, i ara s'han trencat les barnilles. I ara s'ha estripat. S'ha trencat. Trencar-se. S'ha espatllat. Espatllar-se. S'ha fet malbé. Fer-se malbé. S'ha estripat. Estripar-se. Adéu, mare. On vas amb aquesta camisa? Que no veus que és bruta? Bruta d'on? Mira, aquí, a la butxaca. No veus quina taca hi ha? És que sempre has d'anar fet un poto. La camisa bruta, els pantalons estripats. D'on estan estripats? D'aquí al genoll. Ah, sí, no ho havia vist. I d'aquest forat què me'n dius? Segur que és de fumar. Au, va, vés a canviar-te. Que no ho veus que no pots sortir així al carrer? Dona'm. Has dit que en Jordi Roure t'espera al pàrquing. Com és que el coneixes? Em sembla que he parlat massa. Fa bo aquesta nit, oi? Merda. I ara què passa? No ho sé, que no arrenca. Nens, el motor del cotxe s'ha espatllat. I jo que em pensava que era un cotxe resistent. Què passa? S'ha fet malbé alguna cosa? El cotxe no s'engega. Ara què fem? La policia se n'anirà. No ens posem nerviosos, eh? El pàrquing. On és el pàrquing? Aquí mateix. On va ara aquest? On vas? Estàs massa fluix, espera't. No tenim temps.
Els homes sempre han de demostrar que són més durs que ningú. Núria, que la policia se'n va. I aquest cotxe que no s'engega. Sento pudor de cremat. No la sents tu? És clar que la sento. Ah, és aquesta cigarreta que està mal apagada. Cal que aquest cotxe s'engegui. Deixeu-les elles! Anem cap al pàrquing! Ja haurien de ser aquí. Per què no arriben? I si el Sica no se n'ha sortit? Altra vegada aquesta sensació, com un núvol dins el cap, un gust amargant a la boca i la imatge d'aquell home ferit. Jordi, tu mateix vas triar aquest lloc. Sí, i per què ho vaig fer? Qui és? Qui és? Martí? Jordi? Què t'han fet, Martí? Estic ferit. No passa res, tranquil. És sang, Martí. Sang calenta. No, Martí. Em persegueixen. Té la maleta, estic acabat. No. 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 Persegueixen. Tingui la maleta. Estic acabat. Què li han fet? Vindran de seguida. Vagi-se'n amb la maleta. Vagi la policia. És el moment. Un accident i aquest imbècil inoportú s'haurà mort de manera discreta. I la maleta serà nostra. Ei, que mullo! I ara mullo jo! Adéu-siau i fins a una altra. Feu-me una mica de lloc.